al Replà. Araceli Bosch i David Oliver. IB3 Ràdio. Sí, aquí som, i no sé si qualcú de vosaltres, segur que molt sí, però d'altres pot ser no tant, heu passat qualque dia per el carrer de Reina Maria Cristina de Palma. Segurament heu vist un solar buit que durant molt de temps, ara vos he de dir que en aquest moment no sé si encara hi és, hi havia aquella gran pintada que posava Casa del Poble. No? Tot això té a veure amb una història d'una casa del poble que va existir, era un lloc de formació per el que se qualifica com a classe treballadora. Tot això té a veure amb una donació de més d'en Joan Mar, ni més ni manco. I també l'any 1936 hi va haver un atemptat falangista en aquesta casa del poble, i és un edifici que en el seu dia va quedar mig en runes fins que va acabar s'han desbocat. Què passa? Que aquest solar, en el seu dia, va ser cedit en sa condició de que fos un espai per qüestions socials. I d'ara hi ha un projecte per construir-hi una finca, uns pisos de luxe. Tot això ha conduït a que se creï una plataforma en defensa de sa casa del poble, i avui vos la presentarem i repassarem una mica la història d'aquest espai. Orgulloso de estar, orgulloso de estar entre el proletariado. Ganar nuestro pan. Este es mi sitio. Salvem la casa del poble, prou especulació. És el lema d'una concentració que s'ha convocat per dia 20 de gener, dia de Sant Sebastià. S'acte connecta amb un espai amb molta història i sentit social. Sí, fa quasi mig segle de la desaparició física de la casa del poble, de l'edifici, estava situada on ara només hi ha un sol avui, en el carrer de Reina Maria Cristina de Palma. És un espai que Joan Marc cedí per l'educació i formació de la classe obrera. Era el 36 quan va patir un atemptat falangista i acabar sent desbocat dècades després en trobar-se en estat de ruïna. No? L'espai, però, havia d'existir per satisfer necessitats socials. Això és important per tot allò que ara comentaran, però actualment existeix un projecte per aixecar-hi un edifici de luxe. Per oposar-s'hi s'ha constituït un col·lectiu. El col·lectiu Salvem la Casa del Poble, i en parlam amb una de les persones que s'hi han adherit i que més coneix bé la història de la Casa del Poble i de moltes altres coses, en Albert Herranz, escriptor, guionista i historiador. Albert, com estàs? Què tal? Molt bé. Bones tardes. Com va? Bones tardes. Albert, hem fet com una repassada molt ràpida, la història de la Casa del Poble, no? Però sí. Tu mos pots fer una cosa... Sí. Perdona que t'interrompes, que David, només una cosa, és per principis, que amenaça la ruïna és una cosa bastant posada en qüestió. Val. Se podia haver conservat l'edifici. Sí, hem de pensar que això se fa... No direm nocturnitat i alevosia, però se fa d'una forma molt precipitada l'any 75 i molta gent ho va interpretar com una espècie de venjança, i hem de pensar que la Casa del Poble era un símbol, tot i que després va ser, s'ho va quedar a la Falange i després va ser una escola d'oficis, era un símbol prou potent per lo que semblava que naixeria amb la mort del dictador. Val, Albert, ja has començat a fer el que te volien demanar, i és que féssim un esquema, no?, dels moments més importants de la història d'aquest espai, d'aquest edifici. Quan se fa, i aquesta figura de Joan Marc allà com a persona que té molt a veure amb la seva constitució o amb que existeixi, no? Com neix i per què? Bé, la Casa del Poble neix... desgraciadament no des impuls del moviment obrer, sinó que neix com una idea de Joan Marc per, d'alguna manera, neutralitzar el moviment obrer, i concretament, en la vista posada a Catalunya, sobretot neutralitzar el moviment anarcosindicalista. Hem de pensar també que l'any, els anys 20, els principis dels anys 20, que és quan se fa la Casa del Poble, Mallorca, sobretot les classes populars, surten d'un trauma molt fort, que és la crisi de subsistències, que és una crisi de manca que viures arran de la Primera Guerra Mundial, no? del 14 al 18, que aquesta Primera Guerra Mundial el que va fer va ser que la gent, els productors
de productes de primera necessitat, ja que viures i el carbó, que el carbó s'utilitzava a les llars tant per cuinar com per encalentir-se, clar, aquesta gent el que feia era no vendre-ho i especular i vendre-ho a fora de Silla. Uh-huh. I clar, tot això va motivar mobilitzacions molt fortes a tota Mallorca, a tota Silla, i va fer que aquesta gent s'organitzés i, diguem, entre cometes, el moviment obrer mallorquí en aquell moment està en peu de guerra. Llavors, sí. En Joan Marc, amb una visió que d'alguna manera coincidia un poc amb la filosofia socialista de que hi hagués un consens social per canviar o transformar la societat tal com era en aquell moment, ell decideix donar el solar de la Casa del Poble i la construcció només amb una condició, que això fos per les societats obreres de Mallorca. Això és el que reivindicau que continua vigent. Sí, efectivament. Tot i que les dues centrals sindicals històriques, la CNT i la UGT, que serien les que d'alguna manera se podrien arrogar serenci, tot i que aquestes dues centrals sembla ser que han... han decidit rebre una compensació i oblidar-se d'aquest patrimoni, diguem, memorístic nostre, nosaltres reivindicam que se va donar a les societats obreres, no a dues centrals sindicals concretes. No a dos sindicats concrets, clar, clar. Sí. Has dit que no amenaçava ruïna, no? El manco que aquest no era l'argument real. Segons testimonis de persones que han exercit de mestre a l'escola d'oficis i d'exalumnes, que evidentment no són persones qualificades tècniques, això són conscients, allò no semblava amenaça ruïna. La lectura que se fa és que el que s'intenta fer, perquè això és l'expedient se resol d'una forma ben ràpida per part de l'Ajuntament i s'enderroca edifici quasi en un dit i fet, el que s'intentava fer era simplement eliminar un símbol molt, molt fort i molt present dins del moviment obrer mallorquí. Sapiguent això, que aquest solà si vol ser un edifici, per què vos mobilitzeu? Bueno, un poquet abans de saber que se volia fer l'edifici, un grup de veïnat d'allà de la zona... decidirem fer unes activitats lúdiques lúdiques en el sentit d'intentar reforçar els lligams entre els veïnats de la barriada. Mm. Arran d'això, se van informar sobre el solar, els va semblar interessant i van trobar que aquest solar era un patrimoni, era part del patrimoni memorístic de Palma, i si m'apurau, de tota l'illa, i varen començar a investigar, i va ser arrel d'això que varen descobrir que aquest solar s'ha estat, concretament el Ministeri de Treball, havia venut aquest solar durant la crisi, i després d'un parell de passades per mans va acabar en un fons d'inversió. Que aquest fons d'inversió projecta fer uns edificis de lloguer, però d'outstanding, evidentment, no de lloguer popular. Clar, però nosaltres, la gent que estem organitzats dins els Amics de la Casa del Poble, el que opinam és que aquesta és una lluita no tan sols per la memòria, pels patrimonis de memòria, sinó també contra la gentrificació, perquè, evidentment, la presència d'aquests edificis no serà innocent dins aquesta barriada i transformarà també el teixit de la barriada. I ara, aquest acte de dia 20, en què consistirà, Albert? Bé, el dia 20hi ha programat una sèrie d'actes que arran de la pandèmia s'han anat retallant i ara mateix
ha quedat en, un poc en el següent. El dia 11 se fa una cercavila per la barriada, on es presentarà un cap gros, que és na Pau Oliva, i aquesta cercavila no tan sols la fa els amics de la Casa del Poble, sinó també ho fa una associació de veïnats d'allà i entitat de la barriada. Després se farà una assemblea entre els veïnats i les entitats a l'aire lliure, allà mateix, davant el solar, per veure quin espai, per informar què és el que s'ha fet fins ara i quin espai se pot fer, una assemblea oberta a tothom, i després diferents col·lectius, els amics de la Casa del Poble, Stop Desnonaments, el Jardí de Picur i Flipam en Pere Garau, faran un petit parlament en referència precisament amb aquests dos eixos, diguem, la memòria i la gentrificació. D'acord. Que és un, sí, diguem... I sí, després se t'ha pensat a les 5 des que al vespre fer un taller de pancartes reivindicatives. I, Albert, després d'explicar una mica els antecedents i qui sou en aquest moment que vos heu mobilitzat, quines expectatives teniu posades amb el que pugui passar a partir d'ara? Bé, què pot passar? Pot passar que se construeixin aquests pisos, pot passar, que és el que ens agradaria a nosaltres, que s'aturés, que tingués en consideració que aquest solar, tot i que és un solar, és part del patrimoni memorialístic, si voleu, immaterial de la barriada, i que s'obrís un procés per veure de quina manera podem conservar aquest solar i fer, no sé, sigui un lloc que tingui un retorn a la ciutadania dins els termes que tenia la Casa del Poble, de fraternitat, d'igualtat i de transformació social. I per qui vulgui seguir la qüestió, podeu visitar el Facebook Salvem la Casa del Poble, tot una el trobareu. I, Albert, ho anirem seguint. Lamentablement, no te puc negar que m'avenen al cap projectes, per exemple, ara que abans citaves el Jardí de Picur, no? Que sí, quan hi entren els interessos urbanístics, la cosa se posa certament peluda, no? No, evidentment. Això és... És una lluita, si voleu, de dos models de societat i de dos models de ciutat. Un pensat per i fet per la ciutadania i un altre per altres interessos que molt de vegades no compten amb els ciutadans ni amb els veïnats. I Albert Herranz i també els companys de Salvem la Casa del Poble, que mos consta, perquè hem vist un seguit de missatges a través de WhatsApp, que mos estan escoltant, anant parlant, pel que vulgueu, d'acord? Moltes gràcies, David. Fins aviat. Adéu. Adéu. Salut. As soon as you're born, they make you feel small by giving you no time instead of it all. Till the pain is so big you feel nothing at all. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be.